El Nou Esportiu dedica la portada de forma desigual a dos personatges. El protagonisme principal és per Joaquim Purito Rodríguez, ciclista que acabarà l'any com a número 1 del rànquing de la UCI. A la part superior, el virtuós Neymar, en 4 idees. S'ha adaptat en poc temps, combina humilitat i lideratge, fa assistències i ha marcat 3 gols, és temut pels rivals i és qui ha rebut més faltes. Esport denuncia una campanya anti-Neymar. L'acusen de llançar-se a la piscina encara que rep una falta cada 15 minuts. Neymar no té preu. Mundo Deportivo consulta 5 experts en el negoci del futbol: Ramon Sostres, Josep Maria Minguella, Ginés Carvajal, Esteve Calçada i Josep Maria Orovich, i arriba a aquesta conclusió. Els experts marquen la pinça entre 70 i 101 milions. Tant Esport com a Mundo Deportivo publiquen algunes fotografies de l'Oktoberfest celebrat pel Bayern de Munic, on van participar l'entrenador Guardiola amb la seva dona i tot l'equip. A La Vanguardia obren la secció d'esports amb el Barça. Continua sent el rei, ja que l'equip de Martino aconsegueix estabilitat creativa i redueix dràsticament els gols encaixats. Més endavant, el volcà entra en erupció. El volcà és Alexis, que ja ha obert 15 vegades el marcador blaugrana i comença, segons diu el diari, a guanyar-se l'afició. A França, l'equip parla del seu particular clàssic, el PSG Olímpic de Lió. Els parisencs són irrompibles després de remuntar el gol inicial i guanyar 2-1 jugant amb 10. A Itàlia, la Gazzetta dello Sport obren amb el partit de la jornada del Calcio, la victòria 3-2 de la Juve enfront del Milan. La senyora alça la veu. A l'Argentina, Olé barreja conceptes en el text de portada. Mentre Tata Martino bat rècords amb una altra golejada del Barça, Newell's guanya 2-0 a Quilmes, amb l'exespanyolista Maxi Rodríguez de figura. Al Depor peruà parlen de nou derbi, la comparació entre Cristiano i Neymar, que aquest cap de setmana van ser claus en les victòries dels seus equips.